Bé, bona tarda. Això se sent? Se sent així? Sí? Bona tarda? Sí, sí que se sent. Clar. Bé, benvinguts, tant els que esteu aquí a la sala avui amb nosaltres, com els que ens segueixen des de casa per streaming. Estem molt contents que hagueu vingut a aquesta conferència perquè personalment crec que pot ser molt xula, de veritat. Vaig conèixer la Paola fa uns quants anys, un dels altres companys, i des de llavors doncs, que la història ens agrada bastant més. Això es tradueix en que és molt bona profa, ja ho veureu. Dintre d'una estona em direu, tenies raó, ja ho veureu. Bé, us la presento breument. Abans potser li hauria de donar les gràcies per haver acceptat la nostra invitació, perquè quan va sortir la proposta dels sèniors de fer alguna xerrada sobre història, a mi la veritat és que se'm va obrir la llumeta i dius, Paola Locascio. I aquí la tenim. Per sort, he pogut fer un forat a la seva agenda, que sempre és realment atapeïda. I bé, doncs moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres. Us la presento breument, perquè el seu currículum és d'aquells de pàgines i pàgines, i no es tracta d'això. Actualment, la Paola Locascio és professora agregada de Història Contemporània a la Universitat de Barcelona i vicedirectora del Centre d'Estudis Històrics Internacionals de la UB també. És llicenciada en Ciències Polítiques per la Universitat de La Sapienza de Roma i doctora en Història Contemporània per la Universitat de Barcelona. Ha estat també investigadora postdoctoral a l'Institut de Ciències Socials de la Universitat de Lisboa, investigadora visitant a la Universitat de Cambridge i també professora visitant a la Universitat de La Sapienza a Roma. A part d'això, com la majoria de profes de la universitat, escriu molt, escriu llibres, articles, els articles són moltíssims, i de llibres en volia comentar 3 que es titulen Nacionalisme i autogovern, Lluís Companys, Vida, reivindicació i memòria d'un president i Economia franquista i corrupció. Bé, jo crec que potser que et doni ja la paraula, que és lo interessant, i doncs de nou moltíssimes gràcies per haver vingut, Paola. Bueno, espero que se senti o acostumat. I primer de tot, molt lligant. A mi, doncs, i potser fa 9 anys, si no vaig equivocada. Són uns quants anys, van quedar en contacte i realment sempre ha sigut un plaer i n'he après de les persones de les classes i que en aquests últims anys, diguéssim, vam continuar tenint contacte. I és ben il·lusió venir aquí avui. A la Montse hi havia treballat aquí a prop i del i també perquè a mi va a la marxa i, per tant, públic que no forma part, diguéssim, de l'àmbit de manera i a Reben, no? La platea serà molt, amb aquesta aula, serà molt diferent. Perquè la Montse de la història europea o assignatura que presenta la història d'Àsia de rescatar aquells coneixements. Se sent, no? Hola, hola. Encara que en la vida mai se sap, jo al final acabaré cantant.
I vaig plantejar fer, d'alguna manera, aquesta periodització que va des de la Revolució Meiji, que aproximadament, diguéssim, és el moment en el qual comença la contemporaneïtat, entre cometes, a Japó, cosa que després també posarem en dubte, perquè les historiadores i historiadors el que fem és posar en dubte tot, fins al 1945, que com vosaltres sabeu és el moment en el qual, després de la Segona Guerra Mundial, el Japó queda molt destruït i comença una segona etapa de modernització que en aquest cas, diguéssim, serà molt influïda pel fet que precisament han perdut la guerra. La meva idea, hauré d'anar rapidíssima i segurament hi haurà diapositives que passarem molt ràpidament, era plantejar-vos, diguéssim, aquesta reflexió de llarga durada en 4 temps. Una primera, diguéssim, que veiés els antecedents i precisament la Revolució Meiji. 2, un dels elements importants d'aquesta entrada al Japó a la contemporaneïtat, que és el seu paper en el món de les relacions internacionals. Una tercera part dedicada més aviat als anys 30 i a la construcció del règim militarista. I intentarem interrogar-nos també si hi ha similituds, diferències, en tot cas, de quina manera aquesta història del Japó dels anys 30 solapa o dialoga amb l'època de les dictadures a Europa i, finalment, parlarem més aviat de com s'arriba fins a la Segona Guerra Mundial. Si el menú us sembla bé, serà un menú ràpid perquè hi ha molta cosa. Una de les primeres coses que precisament em sembla interessant subratllar és que, evidentment, sempre ens hem mirat, i d'alguna manera és inevitable, ens hem mirat la història del Japó amb ulls de gent que estem a Europa. I, per tant, la historiografia, per dir-ho així, més tradicional, sempre havia fet coincidir l'entrada del Japó al món contemporani amb el moment en el qual les potències europees van a la porta del Japó i, en aquell cas, diguéssim, no aconsegueixen colonitzar-lo, però sí que ho intenten. En realitat, la historiografia, diguéssim, més nova, o en tot cas la historiografia també que es produeix des de llocs del món diferents, en aquest sentit, per exemple, és molt interessant tota la feina que fa, bàsicament perquè està en anglès i, per tant, per nosaltres és més comprensible. Hi ha molts centres de recerca que s'ocupen de l'Extrem Orient, per exemple, a Oceania. Hi ha moltes universitats australianes i, evidentment, tenen una visió diferent. Aquestes noves tendències el que diuen, el que subratllen és que és impensable reconduir tot el procés de modernització només al període de la Revolució Meiji si no s'explica una mica el que havia pensat abans. I, per tant, tots els elements de modernització s'han de buscar també en el període anterior. El Japó en el període anterior és més o menys té un sistema polític semblant, un sistema econòmic que li podríem dir d'alguna manera feudal, i bàsicament es basa en la idea de que hi ha diferents senyors, que aquí li hem posat el nom en japonès, que és daimo, no cal que ens ho aprenguem, però que vendrien a ser d'alguna manera els feudataris, i un rei, que en aquest cas és el shogun Tokugawa, la dinastia dels Tokugawa. Quin és el problema en aquest sistema? Que d'alguna manera és el mateix problema que té també el sistema feudal quan arriba al seu col·lapse, que els daimos, que els senyors, comencen a tenir molt més poders. I bàsicament és un poder que es basa en dos pilars. Un és exèrcits propis i l'altre és el fet que els senyors s'ocupen de recaptar els impostos. Llavors, el que passa durant l'època Tokugawa és, bàsicament, aquí teniu l'emperador Ieyasu Tokugawa, és que hi ha un intent de modernització d'aquest sistema. És un intent que no acabarà funcionant, ara ho veurem, però sí que hi ha un intent de la mateixa manera que, repeteixo, passa en molts països europeus. Aquí teniu un mapa al Japó de l'època Tokugawa i aquestes, diguéssim, fronteres internes representen els diferents territoris que controlen els diferents daimos.
També val a dir que la societat tradicional japonesa funcionava amb una escala social o amb una organització, diguéssim, interna de la societat que al món, per dir-ho així, europeu, en aquell moment ens sembla una mica estranya. Aquí ho tenim representat amb una piràmide i hi ha una cosa que hauria diguéssim, de saltar a la vista. Així com en el cas europeu o en el cas occidental, les classes socials, diguéssim, que estan pujant són fonamentalment els mercants i els artesans. En la societat tradicional japonesa són les classes socials més baixes, les que tenen menys prestigi social. Llavors, la historiografia tradicional ens havia parlat pràcticament fins a la Revolució Meiji del fet que aquesta piràmide, la manera en la qual funcionava aquesta piràmide, s'havia mantingut pràcticament estable o immoble fins a la Revolució Meiji. En realitat, no és ben bé així. Els Tokugawa emprenen tota una sèrie de polítiques per tal de modernitzar l'Estat i, repeteixo, no és molt diferent del que farà l'Estat modern en el cas europeu. Es limita el comerç exterior per afeblir, diguéssim, l'autonomia dels daimyo, es tanca el país i es deixa només un port obert a l'exterior, que en aquest cas serà el port de Nagasaki, i així també es reforcen les prioritats del shogun precisament en aquests dos pilars. Un, en la recaptació d'impostos i dos, en la qüestió militar. Són les reformes que s'intenten, diguéssim, posar en pràctica, no arribaran a mutar el sistema del tot, però sí que hi ha canvis importants a la piràmide. No obstant, aquesta piràmide teòricament es manté, hi ha canvis que són importants. Els mercants d'estalla baix comencen a pujar, comencen a tenir, diguéssim, cada cop més presència també a la vida pública i això, evidentment, va lligat també a un augment, com és lògic i evident, i els samurais comencen un llarg procés, diguéssim, de transformació que els portarà fonamentalment a deixar de banda les prerrogatives militars i, en canvi, a fer-se, a emplear-se fonamentalment com a buròcrates de l'imperi. Hem de retenir la informació perquè el fet que els samurais siguin, en el fons, el sector social que sap com funciona l'Estat serà un element determinant després en el cas de la Revolució Meiji. I, per altra banda, de la manera que està passant a Europa, hi ha tota una sèrie de mesures que intenten generar un mercat intern homogeni. Torno a dir, una cosa que tampoc és tan diferent del que estava passant a Europa. També, fins i tot en el cas d'Espanya, fins ben entrat al segle XIX, hi havia monedes diferents o sistemes de peses i de mesures diferents, aduanes internes. Per tant, de la mateixa manera que estava passant a Europa, aquí també s'intenta aquest canvi. Aquí teniu les rutes comercials, un mapa de les rutes comercials, vaig ràpid, però ja he dit que deixaré els materials, per tant, per qualsevol persona que els vulgui consultar podrà fer-ho. I deia abans, de fet, els samurais són qui més canvia. Qui més canvia. I també són el sector social que d'alguna manera pateix més aquests canvis que es donen durant aquesta època. I torno a dir que seran, tal com es diu aquí, la base, els quadres polítics i administratius que farà Meiji. Per tant, s'intenten fer aquestes reformes, però l'imperi no acabarà aguantant aquest sistema de modernització. Per raons. Fins ara, torno a dir, la historiografia més tradicional, la crisi de l'imperi japonès només a mà de l'impacte de l'arribada del colonialisme o dels intents de colonialisme europeu, però en realitat la situació és bastant més complexa. Hi ha també elements
de caràcter intern. Aquí n'hem llistats alguns, diguéssim, que s'escapen, per dir-ho així, de previsió, que tenen a veure amb els desastres naturals, les al·luvions, i per tant els problemes que tenen a veure amb el conreu, sobretot de l'arròs, que evidentment impacta en la capacitat de recaptar impostos, diferents revoltes camperoles, corrupció que es genera en aquest espai, per dir-ho així, que hi ha entre el poder del shogun i uns daimos que encara, d'alguna manera, retenen una part del poder, una crisi de preus. Per tant, totes aquestes reformes i també les anomenades reformes tempo que s'intenten fer a la dècada del 1840 es plantegen, posen sobre la taula, no acaben de funcionar. De fet, no s'aconsegueix superar aquella fragmentació de l'autoritat, sobretot en termes fiscals, que havia estat l'element més definitori del sistema. No és l'única causa, però sí que és una causa de pes, la pressió que hi ha des de final del segle XVIII comencen a exercir les potències europees sobre l'Extrem Orient. En aquest sentit, aquí no farem la història de la colonització, però sí només dir que ja a partir de principi del segle XIX, però encara més i amb més força a la segona meitat del segle XIX, potències europees, britànics, francesos, comencen també els alemanys, sobretot quan acaben de completar la seva unificació política. Tots aquells països que havien començat la revolució industrial i que ja havien arribat a la meitat del segle XIX un capitalisme madur, fan front, responen primeres crisis capitalistes buscant recursos i buscant expansió dels seus mercats a fora d'Europa. I això serà així per tots els territoris de l'Extrem Orient. De fet, si agaféssim els casos de la Xina, no hi ha cap mena de dubte que és així amb les guerres de l'opi, o si agafem el cas d'Indoxina amb la penetració francesa, si agafem el cas d'Indonèsia, amb els holandesos, diguéssim, obrint cada cop més ports per les seves companyies. I aquest serà també l'intent que es farà respecte al Japó. Un Japó que en aquell moment, abans de la Revolució Meiji, ja té una enorme feblesa diplomàtica, una enorme feblesa militar. Només cal pensar en una cosa. Al segle XIX, cada cop més, el gruix dels països europeus tenien vaixells amb casco de ferro. Amb casco de ferro i amb automoció, o amb moció, per dir-ho així, a carbó, que era una cosa que, evidentment, el feia molt més resistents davant de les inclemències meteorològiques i molt més segurs, també en termes de temps. La enorme marina, la enorme armada japonesa, en termes quantitatius, tenia vaixells de fusta. I vaixells de fusta a vent. La desproporció de mitjans entre un i altres era enorme. I, per altra banda, també el Japó, per dir-ho d'una manera col·loquial o ràpida perquè s'entengui, creu, i per això també l'acaben sorprenent aquest interès de les potències estrangeres, creu que no interessa a ningú. I la cosa que encara no ha acabat de focalitzar bé és que, a poc, i sobretot després de 1776, que és quan hi ha la guerra i la creació dels Estats Units, comença a haver-hi moltes potències, i no només europees, que tenen interessos cap al Japó. Faig un petit spoiler, el primer vaixell occidental que pica a les portes de Japó per forçar l'obertura dels seus ports és un vaixell nord-americà.
neix a l'escena internacional un altre front d'interès comercial, geopolític, que és el front pacífic, que fins a aquell moment, diguéssim, estava al fin del món, però que en el moment en el qual els Estats Units es fan fort i comencen a ser un actor important, acaba sent d'interès de moltes potències. Ho deia abans, el 1853, els vaixells de Comodoro Perry arriben a Tòquio. En aquell moment no hi ha cap acció militar, se'n van a veure l'emperador, li demanen que obri els ports. En aquell moment no s'obren els ports, però els vaixells de Comodoro Perry fan una cosa que simbòlicament és molt clara. No viatja a Nagasaki, sinó que se'n va directament a Kyoto. Això vol dir no respectar la idea o les normes de l'imperi que deien que l'únic port en el qual podien arribar vaixells estrangers era Nagasaki. Acaba sent un repte. Per tant, demanen, s'obren els ports, se'n tornen dient, bueno, tornarem i a veure si us l'heu pensat. En realitat, veieu aquí, arriben des del darrere els vaixells del Comodoro Perry que van a Tòquio i d'allà atraquen a Tòquio i després se n'aniran a Kyoto, que és la ciutat imperial. Això, d'alguna manera, desperta el debat al Japó, perquè ja no és una cosa teòrica de quan arribaran els occidentals, sinó que els occidentals han arribat. Un debat en l'opinió pública i sobretot en la classe política japonesa sobre què fer. L'opinió pública està absolutament en contra i aquí també hi ha fonts que expliquen la visió dels japonesos quan van veure l'arribada d'aquests vaixells, i aquests vaixells són representats en la cultura popular com monstres. Són enormes, són negres, treuen fum. El xoc cultural és molt i molt significatiu. Dins del daimyo, que són un sector, diguéssim, de poder important, hi ha opinions diferents. I, de fet, aquest és un debat que tornarà a haver-hi durant totes les dècades següents sobre com tractar amb els estrangers. S'han de deixar entrar, no s'han de deixar entrar, hem d'agafar només la seva tecnologia però fent les coses com nosaltres volem, com podem tenir un tipus de relació que ens permet mantenir la nostra independència. I repeteixo, l'exemple de Xina, que de fet mai va ser colonitzada formalment, però a la veritat era una colònia de tots els països europeus, és un exemple que d'alguna manera posa els pèls de punta a la política japonesa. El shogun aquí fa una cosa que aparentment té molt de sentit, però la veritat acaba sent una mena de bumerang. Diu que farà una consulta. Vosaltres sabeu que les consultes, diguéssim, les carrega el diable, no tant pel seu resultat, sinó perquè en el moment en el qual el shogun diu que consultarà sobre què fer a la petició, envers la petició del Comodoro Perry, el que està demostrant és que no té l'autoritat. És una decisió que demostra o deixa entreveure una debilitat política enorme. I aquest serà un element que els diferents daimyo se l'apuntaran, perquè diran, si el shogun no aconsegueix prendre aquesta decisió, vol dir que probablement hi ha una esquerda de l'imperi, a dins de l'imperi, i potser estem en una situació en la qual és possible generar un canvi de govern. Aquesta és una mica la idea. De fet, tornaran els americans, es fa la consulta, òbviament la consulta té resposta negativa, dona absolutament igual, la força de les armes dels nord-americans forçarà l'emperador a obrir diferents ports i finalment el 1858 hi ha la signatura de l'anomenat Tractat Harris,
i que repeteix en bona mesura les modalitats o les clàusules que després de la Guerra de l'Opi les potències occidentals havien fet signar a l'emperadriu de la Xina. Penseu que els tractats que tanquen les guerres de l'opi a la Xina es diuen tractats ineguals. Per què? Perquè en les seves clàusules tenen, diguéssim, un biaix colonial enorme. Les potències fer el que volen i l'autoritat, diguéssim, pròpia no té cap capacitat d'imposar-se. Les poques resistències finalment seran directament acallades pel bombardeig del port de Kagoshima el 1863. I això serà també ull de la política interior japonesa, la senyal de que l'imperi havia arribat al final del seu cicle. Aquí us he posat una primera foto que sí que em sembla interessant que veieu. És una de les reunions entre una delegació japonesa enviada als Estats Units i els estatunidencs que el reben. I és una foto que m'agrada sempre ensenyar perquè hi ha una qüestió gràfica que és molt evident. Bé, n'hi ha més d'una, però n'hi ha una que jo crec que és molt evident. Per començar, podem dir que els japonesos van amb vestimenta tradicional. Però quin és l'altre element? Les espases, bueno, però formen part... Perdó? El barret. Iconogràficament és molt evident. Hi ha una superioritat. I, de fet, veurem més fotos i veurem com les fotos, en aquest sentit, mai són innocents. Ho hem dit abans, el pic de la crisi de l'imperi Tokugawa serà el 1868 i entorn a la revolució o la restauració Meiji hi ha tot un debat. Fonamentalment sobre dues qüestions. Si va ser una revolució o una restauració, perquè, com vosaltres sabeu, de fet, es destronarà el shogun, però es restaurarà l'emperador amb una nova classe dirigent. Per tant, va ser una restauració d'un poder que ja hi era o una revolució. I l'altra pregunta important que s'ha fet de la historiografia és si va ser un èxit o un fracàs. I, com sempre, les respostes depenen molt de quan, com es formulen aquestes preguntes. Pel que fa, diguéssim, la primera, es va parlar, sobretot, fins als anys 20, el fet que fos una revolució profunda i, per tant, es va tenir, diguéssim, una visió bastant positiva d'aquell procés polític. I a partir dels anys 30, i sobretot després, per dir-ho així, de la pujada del militarisme, el judici va canviar una mica perquè va començar a preguntar fins a quin punt aquell procés no havia garantit vacunar-se de la militarisme. I sobre la segona pregunta, evidentment, depèn. Depèn, perquè és un èxit o un fracàs. Per fer-ho ràpid, si ens ho plantegem des d'un punt de vista econòmic, no hi ha cap mena de dubte que va ser un èxit, però bestial. El Japó viu una modernització que és terrible, que és amb taxes anuals que són imperioses. Ara, si ens ho preguntem a nivell d'extensió de drets o participació política, evidentment, hauríem de concloure que va ser un fracàs, que va ser, evidentment, un fracàs. En tot cas, va ser un canvi. Es pot dir tant que va ser un canvi com que va ser un canvi que, en tot cas, va situar en posició d'hegemonia sectors socials que ja tenien un cert poder. Ho recordàvem abans, la classe política que va hegemonitzar, que va guiar, que va, com diria jo, conduir aquell canvi són, bàsicament, els samurais.
i bàsicament un bloc social que veu conjuntament tant els samurais com els terratinents rics. Aquesta és la base social de la revolució Meiji i aquesta, en bona part, és la base social d'aquella modernització del Japó. Els terratinents veurem que acabaran sent els grans banquers, els grans industrials. Hi ha un pas ràpid i molt profitós de capitals des de, diguéssim, el sector agrari, sector industrials. I llavors hi ha aquests dos sectors socials que són, en aquest sentit, la base. Finalment, el 1868 es dona el cop d'estat. Les vicissituds militars, diguéssim, són molt curtes, però en tot cas, algun dels ans, per tant, dels feudes, que havien conspirat en favor, diguéssim, d'aquest canvi de govern, posen les seves tropes al servei d'aquest canvi i finalment acaben guanyant el pols. Per què es diu restauració? Es diu restauració també perquè el que es fa és tornar a entronitzar o, en tot cas, donar l'espai a l'emperador Mitsuhito, que en aquell moment era un adolescent, tenia 15 anys i que tenia la denominació d'emperador il·luminat. No se li escapa a ningú que posar un emperador amb 15 anys vol dir no posar emperador. Vol dir que el poder real, d'alguna manera, resideix en una altra instància. Què farà la Revolució Meiji o què faran els governs de la Revolució Meiji? Centralitzaran el poder, intentaran fer unes reformes socials que modernitzin el país i estaran amb una fórmula que ara veurem que no sempre s'ha mateixa, perquè en tot cas es proposa, es planteja el problema de com s'havia de negociar amb els occidentals, introduirà alguns dels models occidentals. Aquí teniu els Han, diguéssim, rebels. Llavors, si anem a analitzar només així ràpidament algunes mesures, la igualtat jurídica dels ciutadans. De fet, és la primera mesura que adopta la Revolució Francesa. No hi ha gaire, en aquest sentit, diferència. L'abolició dels drets feudals. La transformació dels feus en circumscripcions administratives. S'agafa, diguéssim, la divisió territorial que hi havia, es transformen en circumscripcions provincials, per dir-ho així. Se li dona pensió vitalícia als samurais i es crea una única moneda per tots els Han. Traduït, s'intenta fer una modernització econòmica precapitalista a marxes forçades. És una forma de, diguéssim, fer acceleradament aquest canvi. També es planteja un sistema d'educació obligatòria, es reforma el sistema fiscal, es centralitza el sistema fiscal, serà l'Estat i ja no existeixen qui recaptarà els impostos, i es crearà un exèrcit nacional. Recordem abans, un dels intents que havien fet els Tokugawas precisament tenien a veure amb centralitzar el sistema fiscal i eliminar els diferents que havien tingut tots els feudataris. La Revolució Meiji farà això i ho farà ràpidament. I a més ho farà d'una manera molt japonesa, per dir-ho així. En aquest debat entre què fer de l'estrangers, el 1872 cridaran, estudiaran tots els sistemes militars de tots els països europeus i decidiran que el sistema que els convenç més és el francès i cridaran els francesos perquè els ajudin a muntar un exèrcit nacional. De fet, ara no entrarem perquè és una cosa una mica friqui, però si ho veureu, les uniformes de l'exèrcit imperial japonès són iguals que les uniformes que podeu veure en una pel·lícula com el cas Dreyfus. Són pràcticament iguals.
Llavors aquí dius, bueno, és una contradicció, no ho és, perquè, hòstia, crear un exèrcit nacional en principi és una cosa que t'hauria de servir per enfortir l'esperit patriòtic. Llavors, quina és la idea que hi ha al darrere? Esperit japonès, ciències occidentals. Com ens podem servir de totes les innovacions que hi ha arreu del món, però traduint-les, o en tot cas, governant-la des del Japó. Sense anar més lluny, no sé si us agraden, no? Però al final del segle XIX i començament del segle XX, sobretot al final del segle XIX, és l'època de les grans exposicions universals. Hi ha moltes, no? El Crystal Palace a París, evidentment les de París, del Crystal Palace a Londres, la de París a Torre Eiffel, que segurament us sona. Els japonesos van amb un munt de diners i compren patents com si no hi hagués un demà. Què fan? Compra tecnologia europea, tecnologia occidental, per poder-la implementar al seu país. I això li funciona. Realment li funciona. I el canvi econòmic és bestial. Bestial, és molt ràpid, molt profund, s'encoratja de la mateixa manera que s'havia fet, però en un temps llarg, no? Entre el final de i el començament de l'època contemporània a tot arreu. S'incauten les terres dels feudataris, s'incauten les... Hi ha una inversió industrial amb un capital estatal molt intens, molt profund. Es fa el ferrocarril, es modernitza. I a més aquí neix una de les característiques pròpies de l'economia o del sistema, diguéssim, japonès, des d'aquell moment i en realitat ens ha arribat fins als nostres dies, que és aquesta, diguéssim, sobreposició entre grans grups industrials i grans grups bancaris. Són totes grans concentracions i, bàsicament, aquí el que ens tindrem són les antigues èlits terratinents es reciclen en aquests grans conglomerats. Això fa que el capitalisme, per dir-ho així, japonès de final del segle XIX i començament del XX sigui molt eficient. Molt eficient. Creix moltíssim. Per altra banda, i tampoc diria res, diguéssim, que no se sàpiga, és un model semblant al que es va fer a l'Alemanya unificada, final també del segle XIX. Molta inversió estatal, grans grups, la Krupp, per dir-ho així, o la PASF, són no només enormes grups industrials, sinó que tenen una part financera molt gran. Això maximitza l'eficiència del sistema i fa que el desenvolupament econòmic sigui ràpid. I també envien delegacions i delegacions a l'exterior. Aquí us posaré una foto. Això és el Meiji Tenno, que va vestit com un alt oficial francès. La foto seria pràcticament igual. Aquí teniu fins i tot abans de la Revolució Meiji la primera missió japonesa a Europa, a Holanda, o Bèlgica, jo he dit. I aquí teniu la missió d'Iwakura, que farà una gira molt llarga. I veieu que aquí també, respecte a la foto que hem vist abans, aquí ja hi ha algú que va amb vestits tradicionals, però una mica la idea és dir, bueno, nosaltres també portem jaqueta i portem sombrero, i portem sombrero. Clar que hi ha resistència al canvi, tant en sentit conservador. Hi ha una revolta al 1877, no acaba tampoc funcionant, i tampoc n'hi ha més perquè el sistema és capaç de, com diria jo, acollir i integrar en els nous centres de poder qualsevol subjecte que podria
diguéssim, plantejar una resistència. I també hi ha resistència en sentit democratitzador. Als anys 80 es crea l'anomenat Moviment per la Llibertat i els Drets del Poble. Ni, diguéssim, els atacs des de la dreta, per simplificar, ni els atacs des de l'esquerra, també per simplificar, acabaran funcionant. El nou poder japonès és sòlid. I en bona part és sòlid perquè el país creix d'una manera molt evident pràcticament en totes les dècades finals del segle XIX. I com deia abans, aquí anem des de l'oligarquia feudal a l'oligarquia industrial i financera. No canvien els equilibris interns de la societat, però sí que canvia la funció o l'àmbit econòmic en què aquestes oligarquies posen els seus diners. Quin és el problema? Que, per altra banda, torno a dir, és un tema que s'ha fet servir o s'ha comentat molt o s'explica molt, la historiografia en parla de manera semblant pel cas alemany, que és una experimentació de canvi econòmic, d'entrada al país amb el sistema capitalista amb una capacitat d'èxit molt evident, però és un canvi econòmic que no va de la mà d'un canvi diguéssim, pel que fa a les llibertats, no tant civils, sinó les llibertats polítiques. Ho diré d'una altra manera. En el cas de França, en el cas d'Espanya també, o en el cas italià fins i tot, les revolucions liberals tenen una part que té a veure amb el canvi dels modes de producció, tant revolució industrial, sistema capitalista, i tenen una part, ho va paral·lelament amb una creixent representativitat del sistema. En aquest cas, no és ben bé així. Sí que hi ha una Constitució, sí que hi ha un Parlament, però, de fet, aquest Parlament té molt pocs poders. Per tant, a on resideix el gruix de la sobirania, fonamentalment continuarà sent l'Estat. I, finalment, el Japó de la Revolució Meiji també és el Japó que s'inventa la nació. Una cosa és ser súbdit de l'emperador, i una altra cosa és ser japonès. I aquí també és un procés que, en certa mesura, a Europa també passa. Això es fa a través de diferents eines, força de l'Estat. L'altra és l'educació pública. Aquí també es mira, diguéssim, els diferents sistemes i finalment s'acaba implantant un sistema semblant al model francès. Per tant, sabeu que per la Revolució Francesa l'escola havia de ser la fàbrica dels francesos. Aquí una mica passa el mateix que pels japonesos l'educació pública havia de ser la fàbrica de japonesos amb valors tradicionals. També hi ha un model específic de les relacions de gènere. És impossible parlar de construcció de la nació sense parlar de construcció de relacions de gènere. I en el cas japonès s'afirma, es propaga des del propi poder i es, diguéssim, planteja, vaig fatal de temps, l'anomenat model del Josai Kenbo, que és la bona esposa i la mare sàvia. Qüestió important. En aquest sistema o en aquesta visió de gènere hi ha submissió per part de les dones, o millor dit, hi ha inferioritat, de la mateixa manera que hi ha en qualsevol altre sistema patriarcal en aquell moment al món, però en el cas japonès aquest model de gènere planteja que les dones treballin. I que treballin encara que sigui, o millor dit, que treballin amb una normalització d'allò que avui en dia li diríem la bretxa salarial. Per què? Per moltes raons. La primera i més poderosa, perquè la necessitat imperiosa que té l'economia japonesa és la de... Per tant, fem un model que és desigual, les dones, per dir-ho així, siguin menys igual que els homes, per dir-ho així, però fem incorporant la idea de que la dona també participa a la gran empresa econòmica nacional. També, evidentment, hi ha tota una definició
ètnica, que després serà important, sobretot als anys 30, la superioritat japonesa, que s'exerceix també respecte a les minories internes i que a partir de final del segle XIX, quan hi ha la població coreana, serà molta. El país s'exercirà en contra dels coreans que normalment venen a fer de treballadors pobres. Altre element de la nació és la centralitat de l'emperador i finalment també no és ben bé que es faci una religió d'estat, però sí que es simplifica i en la figura de l'emperador en tant que cap religiós també això serveix d'alguna manera per generar elements d'identitat comuna. Rapidíssimament, i perquè ho entenguem. Això genera també canvis cap enfora. I fonamentalment no hi entrem gaire. Abans dèiem, el Japó des d'un punt de vista militar i des d'un punt de vista diplomàtic havia arribat a la meitat del segle XIX molt feble. Això es corregeix d'una manera molt ràpida. És més, el exterior del Japó i militar exterior del Japó serà molt exitosa. Ho serà tant amb la guerra amb Xina per al control de Corea, i Corea acabarà sent primer protectorat i poc després colònia directament del Japó, com en la guerra russo-japonesa, que us la volia explicar molt ràpidament, però no ho faré, només us diré el final. Hi ha l'enorme sorpresa. Rússia i Japó rivalitzen per un territori al nord de la costa xinesa. De fet, comparteixen, diguéssim, aquest quadrant. I, evidentment, ningú s'esperava que un país de població no blanca pogués guanyar. I la gran sorpresa, a ulls de tots i de tots els observadors, va ser que aquest nou Japó tan llunyà i que ningú en sabia res, acabés imposant-se a les tropes del tsar. Només perquè ho veieu, aquí és... No hi parlem, d'això. Aquesta és la zona de Port Arthur, on veieu les estrelles, és la zona, diguéssim, en disputa. S'acabarien controlant els japonesos. Però aquí us havia posat una ristra d'imatges perquè la lectura que es fa des d'Europa de l'altre japonès és una lectura clarament minoritzadora. Aquí teniu alguns exemples de premsa russa. Són petits, són lletjos, són serps del tio Tom, en fi, n'hi ha moltíssima. Alhora, aquesta m'encanta, el cossack Petrushka, que se'l treus com si fossin enanitos. Però n'hi ha una que m'agrada ensenyar-vos, també fins aquí arriba l'atenció, el Cucut dedica portades i vinyetes, i fins i tot una notícia a l'avantguàrdia us havia posat, aquí els japonesos se'n va a la guerra. Això m'interessa, que és molt, es resumeix molt bé. El 1904 el gegant era Rússia, era una cosa molt petita els japonesos, i l'any següent els russos estan un poc fatal i els japonesos s'erigeixen com a nova potència, com a mínim regional. Després parlarem si local o no. I aquí teniu, per exemple, una vinyeta del Washington Post. I aquí m'ha interessat també, us ho deixaré, per tant ho podeu buscar. El 1969 es va fer una pel·lícula, Seiji Maruyama va fer una pel·lícula que és Japón, que és la zona on es juguen les sorts de la guerra russo-japonesa, perquè és una pel·li no oficial, però que codifica un relat sobre què va ser aquella guerra. I una de les coses que, si la veureu, us crida l'atenció és que hi ha un respecte total per l'enemic. En tot cas, que l'enemic rus
En canvi, se'l dibuixa com un enemic valent, honrat. Llavors, és un relat que t'ajuda a, d'alguna manera, a descodificar el fet de que hi ha una reivindicació d'igualtat respecte a un europeu considerat això, honrat, intel·ligent, no? Etcètera, etcètera, etcètera. És interessant i diria jo que està penjada per internet i ara este mensatge se autodestruirà. El Japó també participa a la Mundial, realment aquest, en funció d'una aliança que té amb els britànics, per tant, participa amb les forces de l'entesa. I el que és interessant són aquestes dues coses. La primera és que el Japó reclamarà, després de la Primera Guerra Mundial, el control del territori de Shandong, que és aquesta província que està en vermell, de la costa japonesa, perquè durant la guerra s'havia signat un acord secret que deia que en cas de derrota de les potències de la Triple Aliança, aquest territori aniria al Japó. De fet, era un territori que estava fins a aquell moment sota control alemany. Com que Alemanya perd la guerra, i d'aquí començarà després l'expansió al llarg dels anys 30 del Japó en la costa xinesa. I l'altra foto que fa referència a la Conferència Naval de Washington, que era una conferència que es proposava reordenar el tràfic marítim després de la Primera Guerra Mundial, el conviden. Per tant, el Japó es consolida com una potència que val a les grans trobades internacionals, però veurem que això també serà un element de queixa en el futur. Per què? Perquè, en bona mesura, en aquesta conferència es decideix quantes tones poden tenir les diferents armades, per dir-ho ràpid. I el Japó li assignen com a tope una quantitat de tones que és inferior a totes les de les armades europees. I aquest serà un element que farà pensar al Japó que a la política japonesa que igualment, per molt que tu hagis fet la guerra, per molt que tu hagi guanyat aquell tros de guerra que t'ha tornat a fer, igualment Europa te continuarà considerant otro inferior, per dir-ho ràpid. Per tant, als anys 30, aquí la pregunta sobre el militarisme. Què va ser exactament el militarisme francès, el militarisme japonès? Ràpidament, el Japó viu una etapa de modernització molt clara, molt evident. El país ha canviat. Ara, a partir del final dels anys 20 i als anys 30 hi ha un qüestionament d'aquesta modernització. Aquí us he posat una cita de Gotao Rinpoche, no sé si ho dic bé, que és un escriptor, un novel·lista, i aquestes són les paraules que va deixar just abans de suïcidar-se. Això va ser un succés, diguéssim, que va interpel·lar molt la societat japonesa perquè en realitat, diguéssim, captava o entroncava amb un sentiment de desorientació bastant comuna. Una vaga sensació d'ansiedad, una vaga sensació d'ansiedad sobre mi propio futuro. Per què havíem arribat fins aquí i cap a on arribaríem. De fet, hi ha un intent, hi ha una tentativa de retorn al passat. La societat japonesa havia canviat moltíssim i en realitat el gran problema de fons, el gran debat de fons és com ens podem fer moderns sense haver de desfer-nos de la nostra pròpia cultura. Aquesta una mica és la desorientació o el problema. Es consolida una classe mitjana. Aquí us he posat una xifra que és molt significativa. El 1934 al Japó existien 37.065 locals. Llums locals, bars, cafeteries. I llavors aquí, clar, es comença a generar una mena d'oposició entre un Japó que ha abraçat
aquesta modernitat de manera molt evident, i un Japó segurament més rural, que ara en parlarem, que en canvi veu com això es fa d'alguna manera a costa seva. Tothom que li agradi la cuina japonesa algun dia haurà anat a un restaurant que es diu Ginza, segurament, perquè n'hi ha tropecientas mil. Què és Ginza? Ginza és un barri de Tòquio i aquest és l'aspecte del barri de Ginza al 1930. Bé, abans, l'Associació per l'Autogovern dels Pagesos el 1918 deia: a les ciutats els luxes augmenten dia en dia mentre els habitants dels pobles han de viure de peix salat i passat i vestir amb draps miserables. Les ciutats viuen bé gràcies a la suor dels pagesos. Comença a haver-hi una contraposició, que és una contraposició econòmica, tot i que si miréssim, per dir-ho així, salaris, no és que les persones normals, entre cometes, que vivien a les ciutats tinguessin salaris molt més alts que els pagesos. Però és una contraposició cultural enorme, enorme i reconduïble. I, de fet, al camp, a diferència del que la historiografia tradicional, diguéssim, ens havia llegat, al camp, als anys 30, són un terreny de conflicte molt gran. La idea del camperol japonès, manso, satisfet, tradicional, i sobretot del fet que el conjunt dels camperols tenia els mateixos interessos, per dir-ho així, no és ben bé així. El que ens diu la historiografia més nova és que, en canvi, el camp viu una època de conflictivitat bastant gran, que s'intentaran, que el propi estat intentarà desactivar colonitzant Manxúria. Sabeu que es va, el 1931, s'invaeix Manxúria, hi ha tota una campanya del govern per afavorir la colonització des del camp japonès a Manxúria. Manxúria es deia Manchukuo i aquí teniu una representació d'aquesta idea d'una convivència harmoniosa entre colonitzadors i colonitzats. Per tant, el sistema als anys 30, lluny del que pugui semblar, és un sistema que està tensionat. Tensionat tant des de la dreta com des de l'esquerra. Aquesta reflexió que es fa entorn a si la revolució Meiji havia estat suficient o no, torna amb força. Des de l'esquerra es reivindica una democratització més profunda, o millor dit, una democratització a seques. Es demana completar allò que s'havia fet amb el canvi econòmic i des de la dreta hi ha aquesta idea d'un retorn a un passat idíl·lic, amb trets també d'un cert heterocentrisme, aquesta idea d'un japonès superior als altres països de la zona, etc. I aquests són inquietuds, sobretot, diguéssim, que passen per la dreta, que no només una sèrie de sectors diferents de la societat, sinó que arrelen, sobretot, a dins de l'exèrcit. Aquesta insatisfacció, aquest neguit sobre què seria el futur, arrela de manera molt clara en l'exèrcit. Sobretot amb un grup de joves oficials que protagonitzarà tota una sèrie d'atemptats, o d'intentones, en tot cas d'intents de cop d'estat. I aquí també hi ha aquesta idea d'un retorn al passat, o també un curt, també interessa una part de l'exèrcit que, i per això posava aquella pregunta al principi, que es podria comparar, en certa manera, amb una mena de feixisme japonès. El teòric del qual és aquest senyor que es diu Kita Ikki, i que no és un militar, sinó que és un escriptor, que havia tingut una vida molt plena i també molt difícil, havia estat a Occident, coneixia els pensadors occidentals i que, en certa manera,
planteja un programa polític que podria ser el programa polític del primer feixisme. La nacionalització dels sectors estratègics, la reforma agrària, la zona de 8 hores, sufragi universal masculí, no? Tota una sèrie, si agaféssim el programa de San Sepolcro de Mussolini, unit, evidentment, al japocentrisme, al militarisme, no? Etcètera, etcètera, etcètera. I també, i això també és una informació que hem de retenir, a la idea de la construcció d'un imperi regional asiàtic, hegemonitzat precisament pels japonesos. Hi ha un intent de cop d'estat, no acaba funcionant, detenen els oficials, diguéssim, involucrats en aquest intentona. L'ideòleg d'aquesta intentona és Kitaiki. Els 13 oficials més Kitaiki acabaran executats, però això no vol dir que el poder ja no s'hagués desplaçat a dins de l'exèrcit. És més, els militars, la majoria dels militars, comencen a tenir cada cop més presència a la vida pública. I això és allò que dèiem el militarisme japonès. A partir dels anys 30 no s'arribarà mai a la creació d'un règim semblant a una dictadura, diguéssim, de les que hem tingut a Europa, però sí que hi ha cada cop més una voluntat de militaritzar la societat. Aquí una mica us havia posat com s'acaba la Primera Guerra Mundial, diguéssim, totes les queixes, d'alguna manera, que portaran amb aquest auge del militarisme. Allò que dèiem, el Tractat de Washington i el Tractat de Londres, 2 anys després, veieu que diguéssim, la relació sempre és desfavorable pels japonesos. Això acabarà portant cada cop més els militars japonesos a posicions revanchistes, en posicions contràries, diguéssim, a la legalitat internacional. De fet, el 1931 el Japó sortirà de la Societat de les Nacions. El 1936 signarà un pacte, anomenat Pacte Anticomintern, que els italians ens ho expliquen com el Pacte Roberto, que és l'eix Roma-Berlino-Tòquio. És a dir, per tant, alemanys, italians i japonesos, i finalment el 1937 envairan les costes xineses. Això portarà a una mena d'escalada de la tensió, i des de la perspectiva japonesa no només hi ha, diguéssim, la voluntat d'expansió, que també, sinó que sempre en la política japonesa hi ha la idea de que o ens construïm un coixí que ens ajuda a, diguéssim, a evitar les invasions estrangeres. Mai hem d'oblidar que el Japó és una illa i que, per tant, se sent d'alguna manera vulnerable. I 2, o ens imposem o tornarem a la situació que hem tingut en els primers anys 20, que hem participat a la Primera Guerra Mundial, hem fet tot el que havíem de fer i igualment ens tractaran d'inferior. De fet, es començarà a fer circular aquest concepte d'un imperialisme anticolonial. El Japó el que prometerà als territoris que envaeix és d'alliberar-los del greuge o del control de les potències estrangeres. Estic a punt, no trigo molt, no trigaré més. Per tant, aquesta lògica, lo de Pearl Harbor, que s'ha venut, i en aquest sentit la cinematografia és molt suggeridora, a la lògica japonesa té un sentit gairebé defensiu. Jo tinc aquí els nord-americans que m'han posat no sé quants barcos, no sé, en el fons té una lògica d'alertar, de no apropar-se massa. Quin és l'error? O quin és l'error japonès?
primer de tot, que efectivament els Estats Units tenen interès en aquell quadrant. Els Estats Units, en realitat, des de 1937, quan el Japó havia envaït a la Xina, ja estan pensant en com intervenir en aquella part del món. Dos, que l'atac, tal com es va fer, i repeteixo, em remeto també a la literatura. Si algú de vosaltres no ha llegit la trilogia de Ken Follett, hi ha unes pàgines sobre Pearl Harbor que són bastant impressionants. Com un atac a traïció per part dels nord-americans. I el que no tenen en compte, diguéssim, els japonesos, és que el lobby xinès dins dels Estats Units acabarà forçant perquè finalment els Estats Units entrin a la guerra. I aquí és com finalment s'entra a la segona guerra mundial. Torno a dir, hi ha hagut debat entorn si el militarisme japonès es pot considerar una dictadura més. Aquí, si em posés a la gorra de politòloga, diria no. El que sí és cert és que, malgrat, per dir-ho així, les grans, enormes distàncies culturals, geogràfiques, etc., no hi ha cap mena de dubte de que hi ha elements que es comparteixen, com són l'expansionisme, com són el militarisme, com són algunes de les mesures, per exemple, l'eliminació de les influències estrangeres, el control sobre la premsa, la campanya per l'estalvi, en el fons no és molt diferent d'anar a donar l'aliança Mussolini. Això, durant la guerra, evidentment, s'havia fet. També s'havien intervingut els llibres escolars. Ara, hi ha elements, en canvi, que et diuen que no hi ha exactament característiques. La primera és més important: durant tot l'ascens dels militars al poder, a ningú se li va ocórrer tocar els grans poders forts, financers i econòmics del país. I també hi ha un altre element que jo crec que ho diferencia, que és el cas de qui es posa al capdavant, que serà el general Tojo. Hi ha una cosa que és... Mussolini i Hitler, quan arriben al poder, es vesteixen de militars. Tojo ja anava vestit de militar. Tojo és un militar. Llavors, és un cap polític? No ho és. És un cap militar. El gruix de la seva legitimitat no li ve d'una ideologia o d'un plantejament polític, sinó que li ve del fet de ser un militar. És un militar, el context, evidentment, és diferent i, sobretot, no hi ha la construcció o la voluntat de construir un sistema que sigui nou. Ho deia abans, la Segona Guerra Mundial serà també pel Japó una forma de plantejar el seu imperialisme anticolonial amb una duresa terrible, terrible. Taiwan, la Xina, Corea, Manxúria. I suposo que també us sona el cas de les Yanfu, que són les dones de confort. Evidentment, aquest és el cas més evident, però en realitat no és molt diferent de moltes altres casos d'ocupació japoneses. Aviat, malgrat en alguns territoris, diguéssim, hi ha una certa voluntat d'acollir els japonesos perquè permeten fotre fora les potències europees, es veurà bastant aviat que no era Àsia pels asiàtics, tal com deia la propaganda japonesa, sinó bàsicament Àsia pels japonesos. Aquí teniu una mica de història d'abans de la guerra, de com es va eixamplant abans de la guerra, i aquí veieu el màxim d'expansió que té aquest imperi sota control japonès.
o aquí el teniu amb d'altres colors, però igualment clar. El Japó comença a tenir durant la guerra problemes interiors. Un que li deriven del fet que la guerra no va gaire bé, sobretot després de la batalla de Midway el 1942, comença a haver-hi cartilles de racionament, comença a haver-hi mobilització forçada amb un amplíssim ventall, diguéssim, d'acords d'edat. Es posa tota la indústria sota control del Ministeri de la Guerra, però els bombardejos són terribles. I aquí també val la pena remarcar-ho. Els bombardejos, per exemple, de Tòquio del març del 1945 fan el triple de víctimes que les bombes atòmiques. Per què? En bona part perquè Tòquio tenia moltíssims edificis de fusta. Llavors, qualsevol bomba incendiària caigués generava molts i moltes víctimes. I llavors els kamikaze també, que són una figura gairebé mítica i que també se li diu o se li ha construït d'alguna manera un heroisme d'entrega, etc. En realitat responen al fet que en aquell moment de la guerra el Japó ja no tenia prou capacitat de generar municions suficients per abastir les seves armes. Al juliol del 44 Tojo dimitirà. De fet, la guerra està pràcticament acabada. A principi del 45, com vosaltres sabeu, ja amb el suïcidi de Hitler ja es dona tancat el tema. Només la guerra continua en el Pacífic i la guerra al Pacífic, llastimosament, es tanca amb això, amb dues bombes atòmiques, una sobre Hiroshima i l'altra sobre Nagasaki a l'agost del 1945. I aquí donaria per un debat que no tenim temps per fer i veig gent que ja m'està mirant malament, per tant ho faré ràpid, però sí que és cert que els japonesos d'alguna manera van ser víctimes i verdugos. O en tot cas el fet que la guerra pel Japó s'acabi amb una bomba atòmica que acabarà sent l'eix entorn al qual es reconstrueixen les relacions internacionals després, farà que la memòria d'aquella guerra, de la memòria col·lectiva d'aquella guerra al Japó, hi hagi parts d'aquella guerra que tenen a veure amb l'ocupació del territori xinès, amb l'explotació dels territoris colonitzats, que d'alguna manera és més fàcil arraconar. I aquest va ser un debat molt gran a dins de la societat japonesa. En el monument que commemora les víctimes de la guerra hi són tant les víctimes de la bomba atòmica, les víctimes civils, com els militars que havien anat, diguéssim, a envair Xina. I això, evidentment, des d'un punt de vista memorial, com és lògic i evident, genera molts curtcircuits. En tot cas, es llencen les bombes i finalment l'emperador fa un missatge de ràdio, en el qual diu: en consonancia con los dictados del tiempo y el destino, quiero aún soportando lo insoportable y padeciendo lo insufrible, abrir un camino hacia la paz duradera para todas las generaciones futuras. Per què és important? Per què és important? Home, en primer lloc, perquè ningú havia vist mai l'emperador i ningú havia escoltat mai la seva veu. Per tant, de per si, el fet que l'emperador vagi a la ràdio és una forma de rebaixar-se. El Japó acabarà sent, com vosaltres sabeu, ocupat per les tropes nord-americanes fins al 1950 i, de fet, la Constitució que el nou Japó democràtic aprova després de la guerra la van escriure els nord-americans, les coses com són, i us deixo amb aquesta foto, que és una foto en la qual es pot veure l'emperador, en aquest cas vestit de civil, i el que té al seu costat és un senyor que es diu MacArthur, que és el general MacArthur, que és el comandant en cap de les tropes d'ocupació nord-americana, i aquí també torna la qüestió del japonès baixet i del nord-americà
molt alt, però aquí hi ha un altre element que és que MacArthur està en manga de camisa, com aquell que diu. I que, per tant, la idea és transmetre una submissió total i absoluta. Ho diré d'una altra manera. Aquest preu simbòlic és el preu que se li fa pagar al Japó per evitar l'escapçament de l'imperi. L'imperi japonès continuarà després de la guerra. Ara, la voluntat nord-americana és deixar clar que el Japó havia perdut la guerra. I això es pot fer de moltes maneres, no? I segurament per una cultura com la cultura japonesa, per la sacralitat de l'emperador, aquesta era una forma viable. I jo me callo perquè he parlat, bueno, 1 hora i quart. I, evidentment, tenia la paraula, perquè això és molt interessant. Això us ho deixo. Hola. Hola. I s'ha parlat molt lleugerament de la religió que tenia, que ho fomentava a l'emperador, per exemple, no? Com ha funcionat aquest tema de la religió i l'actualitat? Com està això? Hola. Hola. Vale. Tiene que ser este micrófono. Hola. Una altra pregunta. Quan comencen els japonesos a anar a treballar als Estats Units? Aprox. A 1872. Sí. Més coses. Culturalment, el japonès és un home que per tractar-lo bé no l'has de deixar malament, el que diuen safe the face. És a dir, això, quina raó té? És a dir, quan un japonès fa l'harakiri, ho fa perquè l'han fet quedar malament. Llavors, això és una cosa psicològica que volia saber si té alguna raó històrica que expliqui aquesta manera de ser del poble japonès. Ara, una sola no n'hi haurà, evidentment, com sempre, no? El que sí és cert és que, bueno, no, però sí que hi ha aquesta... I és un tema que només té a veure militar, la cultura. És
o col·lectiva, pura, per dir-ho així, del treball, que els treballadors moltes vegades tinguin un sentiment d'identificació amb l'empresa que és bestial. I, per tant, pot passar que el fracàs de l'empresa o que el fracàs individual o la por de que el fracàs individual tingui un impacte sobre l'empresa sigui inassumible. Llavors, d'on ve? Soc experta en cultura japonesa. Com a historiadora et diria jo que té a veure amb la construcció d'un sistema em fa pensar en bona mesura també en allò que deia abans de les relacions de gènere. La dona japonesa tradicional, o com a mínim la dona japonesa tradicional a partir de la Revolució Meiji, és una senyora que es fa càrrec de la seva família i que per tant fa treball de cuidado i reproductiu, però que té una tasca a fora que és contribuir, encara que sigui amb un salari menor, al creixement del país. I, de fet, per exemple, des d'un punt de vista del dret laboral, el Japó és el lloc des de on des de fa molt de temps, moltes dècades, molt de temps, hi ha una regulació del treball que no és a temps complet. Hi havia tota una sèrie, per dir-ho així, de figures contractuals que estan reservades a les dones perquè poguessin amb salaris més baixos, precisament per complir amb aquesta idea d'una feina. Dir-ho d'una altra manera, en el paradigma de la domesticitat femenina tradicional europeu, les dones teòricament no treballen. A l'hora de veritat han treballat sempre, dins i fora de casa, però que sobre el treball fora de casa de les dones sempre hi ha hagut disputa moral. En el cas japonès, no. Sí, se sent, no? Sí. Dic especialment interessat en el que va passar els mesos abans de Pearl Harbor, en el sentit que, com se sap, el Churchill, després de la reunió de Terranova que havien tingut amb el Roosevelt, fa insistència que entrin els Estats Units amb la guerra. La via, diguéssim, que van trobar, diguéssim, era, diguéssim, a través del Japó com a excusa, no? Amb el que es va dir després, penso, no sé, precisament la pregunta està aquí, i en el que es va dir el dia de la ignomínia. Però llavors, clar, a l'atac que va fer els japonesos a Pearl Harbor, jo sempre he tingut la impressió que quasi no els hi van deixar, diguéssim, sortida, perquè els mesos abans van passar coses, no? M'agradaria saber què li va passar, o sigui, quines afrontes es van fer al Japó, amb barcs, diguéssim, bloquejos, o el que s'hi va fer de cara al Japó per obligar-lo d'alguna forma a prendre la iniciativa contra els Estats Units. La pregunta, més enllà, diguéssim, dels fets molt concrets, la pregunta és qui té interessos directes en aquella zona del món? I, evidentment, de casos, per dir-ho així, de lletjos o d'operacions, diguéssim, complicades. Per exemple, hi ha tota la qüestió del combustible. Vaixells nord-americans fan que no arribi combustible al Japó, el Japó se sent d'una manera estabat, però aquí també la qüestió de Pearl Harbor, la guerra es podia precipitar en aquell moment, però es podia haver precipitat també més tard o abans. Per què dic això? Dic això perquè en realitat l'interès per aquella zona del món és compartit entre Estats Units i compartit o concorregut entre els Estats Units i el Japó des de sempre. Des de sempre. La mateixa guerra russo-japonesa es tanca amb la signatura d'un tractat que se signa a San Francisco. Què vol dir? Vol dir que la tensió cap al Pacífic és molt important pels nord-americans. Llavors, en el moment en el qual els japonesos comencen una
empresa d'expansió tan intensa, tard o d'hora el xoc amb els interessos nord-americans hi seria. Llavors, en aquell moment, i si tu t'ho vols mirar des de la perspectiva japonesa, aplica el mateix, en certa manera. Si tu tens interessos en aquella part del món i creus, i això sí que la política japonesa, com intentava explicar abans, sempre va creure que el control de Corea i que el control d'una part de la costa xinesa no només és una qüestió d'expansió, sinó també de defensa, que hi hagi d'altres actors que pretenguin jugar un paper en aquella zona farà que aquests interessos acabin confligint. A més, i això és una consideració, diguéssim, més de llarg, de més ampli abast, no hi ha cap mena de dubte que hi ha fets que marquen i els esdeveniments històrics passen en un moment donat perquè sempre hi ha una concadenació de causes, però també hi ha elements de fons sense els quals aquell últim element no es produeix. I llavors, en aquest sentit, Pearl Harbor és l'últim element. De fons, la tendència de fons és una realitat per a aquella zona que a vegades es tanca amb una mena de compromís, que en la majoria dels casos és desiguals i a vegades porta d'alguna manera a conflicte. Ho diré d'una altra manera. El Japó, després de la Segona Guerra Mundial, accepta tenir un paper importantíssim des d'un punt de vista econòmic, però nul des d'un punt de vista militar. I, en certa forma, l'acord amb els Estats Units perquè els Estats Units deixin el país i retornin la independència al Japó, perquè, repeteixo, el Japó va estar ocupat fins al 1950, és escapçar les vel·leïtats militars mantenint i a poder ser, amb una bona integració econòmica, el progrés econòmic. Ara diré una anècdota que sembla una tonteria, però no ho és. No sé si algú de vosaltres ha tingut la sort d'anar al Japó, jo no. M'agradaria algun dia. Però totes sabem que el Japó és absolutament punter en el disseny i en la tecnologia de mobles de bany. Per què? Això ho expliquen els historiadors de l'economia, perquè la quantitat de tecnologia desenvolupada abans de la Segona Guerra Mundial i que s'aplicava fins a aquell moment a qüestions militars s'ha de revertir en un sector civil. I, per tant, es fan punters en tecnologia o també en coses tan estrafolàries o que ens semblen tan estrafolàries com és fer de les estances de bany un lloc amb tecnologia. Ara, allò és una relació inigual, desigual. Per què? Perquè accepten no tenir exèrcit, d'alguna manera. Sí, una pregunta. Aquest desenvolupament industrial ràpid i intens del principi de l'era Meiji, diguéssim, no n'hi ha prou de desitjar-lo. La pregunta és quina importància tenia el fet que penso que hi havia una base preindustrial, sectors concrets com la metal·lúrgia o el tèxtil, sectors artesanals molt desenvolupats, i després quina va ser l'actitud d'aquesta, diguem, nova classe treballadora, d'aquesta nova societat industrial per col·laborar en aquest desenvolupament. Estàs parlant del final del 19 o...? Des del primer moment que comença la industrialització, de finals del 19, per tant. Això està molt estudiat i crec que la pregunta és boníssima, perquè en realitat es fa també una manera de pensar que realment és molt eurocèntrica, no? Aquesta idea de que la revolució industrial es podia donar només a Europa. I tu dius, calma, gent. Es dona a Europa per moltes raons, entre les quals, evidentment, hi ha també la capacitat d'acumular capitals saquejant a fora.
Si no s'hauria donat, probablement no. I, de fet, ja la historiografia econòmica fa molts anys separa allò que se li diu en la revolució industrial de la revolució industriosa. La revolució industrial és un concepte que planteja Jean Debré, que és un historiador de l'economia, i fa referència precisament a aquella intensificació de les activitats econòmiques i artesanal, tu abans ho deies, no? En alguns sectors, el tèxtil, el metal·lúrgic, que encara estan en una fase artesanal o d'allò que li diuen els historiadors de l'economia de putting out, per tant, hi ha descomposició del procés productiu, però que cada fase del procés productiu es fa amb un taller diferent. Encara no és la fàbrica que ajunta tot. Llavors, el Japó, en aquest cas, com la Xina, perquè la Xina també és exactament el mateix cas, cap a final del segle XVII i sobretot al llarg del segle XVIII, viu una intensificació de les activitats artesanals i protoindustrial molt evident. Llavors, això explica, en bona mesura, que en el moment en el qual hi ha un massiu desviament de capitals des del sector agrari al sector industrial, això pugui funcionar de manera tan ràpida. Això és la manera. I repeteixo, això és una cosa que, torno a dir, no té a veure només amb el Japó, sinó que en bona part és semblant al desenvolupament industrial alemany. En el cas d'Alemanya també hi ha una inversió estatal molt forta, molt concentrada i molt pensada, i allà també en 20 anys cobreixen la industrialització del país que d'altres països han triat 50, 60, 70. I la segona pregunta, l'actitud de la classe treballadora. Hi ha experiències sindicals, perquè n'hi ha. Són experiències sindicals bastant diferents de les que podem conèixer, diguéssim, a Occident o a Europa, i en tot cas són experiències sindicals truncades. D'això se'n parla menys, però, per exemple, tot just després de la Segona Guerra Mundial, entre 1946 i 1947, els nord-americans encara estan a l'illa, hi ha una reorganització de les organitzacions sindicals i allà hi ha una repressió bestial. Hi ha l'aplicació de polítiques contractives molt bèsties, fortes, de contenció dels salaris, de contenció de les despeses, molt forta, i polítiques repressives també molt intensa per evitar la reconfiguració de les organitzacions sindicals amb una certa força. Això és evident. 47. Abans de l'1 de maig de 1947 hi ha no sé quantes detencions, però moltes. Que havia de ser el moment de la reconstrucció dels moviments sindicals. Simplement, en primer lloc, felicitar-la per la magnífica conferència, ha sigut molt interessant. La meva pregunta és una cosa molt concreta i, diguem, en l'àmbit, podríem dir, de la dona japonesa. Ha fet un esment de la dona japonesa, diguem, segons les normes que es van imposant, doncs treballa. Sempre podríem dir en l'estàndard, diguem, de menys nivell, podríem dir que el marit, no? Però ha fet esment de la dona sàvia, que deu ser la mare de la dona o la sogra. Jo voldria veure si es pogués explicar alguna cosa més, perquè això dona una mica idea de que l'estructura familiar japonesa és singular. Ho dic perquè en el món islàmic
també la sogra, podríem dir, o la mare de la dona, també té un paper molt important. I per veure si està relacionat, podríem dir, amb l'estructura de la família japonesa. Res més. Faig una pregunta. El que passa és que no sé si aquí hi ha una mica de, com diria jo, de confusió, perquè en realitat Rosai Kembo vol dir bona esposa i mare sàvia. És a dir, les dues condicions s'atribueixen a la dona, no estem parlant de sogres en aquest cas. És a dir, que les dones han de ser alhora bones esposes i mares sàvies. Per tant, no... És a dir, la pregunta que tu em fas va ser respondre que no anava per aquí, diguéssim. No, segurament jo m'he explicat fatal. Com que ha anat molt ràpid, m'he menjat coses. Segurament. Una pregunta més? Sí. La migració que hi ha de japonesos arreu del món, que era una migració per causes de fam o el que sigui, i quan es va produir? Hi ha diferents onades. És bàsicament camperola, perquè com intentàvem explicar abans, s'ha explicat, per dir-ho així, el camp japonès com una bassa d'oli, i evidentment no era així. Hi ha una primera onada a final del 19 i hi ha una segona onada als anys 30, perquè en el fons la crisi del 29 evidentment impacta també a Japó, hi ha gent que migra. A on va? A molts llocs, però hi ha percentatges, diguéssim, importants, tant al Brasil com al Perú, i diria jo Colòmbia, ara vaig de memòria, però Estats Units, en comparació, per exemple, al contingent xinesos, és molt més reduït. Després. De l'emperador. De l'emperador, què es produeix quan arriba aquest nen de 15 anys amb la restauració revolució Meiji o ja es venia d'abans? No, venia d'abans. El que passa és que a l'eliminar la figura del shogun es necessita un element que sigui també simbòlic. I abans hem anat ràpid i potser no s'ha entès gaire, no? Quan el nou Japó sorgit de la revolució Meiji s'ha de consolidar, necessita també elements que siguin simbòlics. I un d'ells, que a més és molt curiós perquè alhora és un element simbòlic però no es pot veure, llavors és una cosa bastant... És l'emperador, que va ser un element, diguéssim, que conforma la identitat japonesa. Després havies comentat que l'entrada dels Estats Units a guerra va ser per pressions dels poders els xinesos als Estats Units. Pots aclarir una mica això? A veure, va ser per moltes raons, vull dir, no només eren els xinesos. El que passa és que sí que... Quina pressió tenia llavors Xina dintre dels Estats Units? A veure, la migració xinesa a Estats Units comença a la segona meitat del segle XIX, és intensíssima i en bona part els xinesos construeixen totes les línies de ferrocarril que van cap al Pacífic. Hi arriba un primer contingent de 15.000, s'acaben establint allà. En Califòrnia hi ha una comunitat enorme. Hi ha un llibre que no sé si... perquè segurament de Steinbeck, de John Steinbeck, es coneix bastant més, potser amb raó, no hi entro, La suda de la ira, que és un llibre espectacular, però n'hi ha un altre que és a l'oeste de l'Eden, que explica, en el fons, és una novel·la que explica Califòrnia. I que, a més, és una història que arrenca, diguéssim, al final del XIX, no?
ja no només la comunitat xinesa, ho dic perquè en aquest llibre, diguéssim, es veu molt bé, no només la comunitat xinesa és una comunitat forta, sinó que és una comunitat econòmicament important. Econòmicament important. Llavors, clar que tot ajuda perquè els Estats Units acabin entrant a la guerra. França, Gran Bretanya no haguessin pogut mai, diguéssim, guanyar la Segona Guerra Mundial sense l'arribada nord-americana. Per tant, les pulsions són molta. Una d'aquestes, però, també és de la comunitat xinesa que, des de la meitat dels anys 30, alerta de les mires d'expansió que té el règim militarista japonès i que, de fet, ja al 31 ha ocupat Manxúria, al 37 ha ocupat les costes xineses i en el curs de la guerra acabarà englobant a dins d'aquesta, de l'anomenada àrea de coprosperitat japonesa, que vendria a ser, bàsicament, el sinònim de l'imperi japonès, un territori molt ampli. I sobretot, no només un territori ampli, sinó també unes rutes de navegació que són decisives també pels Estats Units. Digues. Però no sé si la gent a casa, potser no. Aquest és el problema. Ara. Hola. Se sent? Sí. Bé, doncs tinc una curiositat que no sé, pot ser que s'escapi. Hi ha hagut s'escapi de l'època fins a la que has arribat, I s'escapi les coses que jo sé, que no són tantes. Doncs jo, com que jo no la sé, te la trasllado. Hi va haver un moment en què la identitat japonesa semblava com a molt clara. Hi havia uns objectius, uns conceptes compartits i uns trets identitaris clars que sembla, que estaven liderats o conduïts per l'emperador. Clar, això ha anat evolucionant, ha anat caminant la societat i la sensació que tinc jo ara, i si no és així ja m'ho diràs tu, que és una de les preguntes, és que aquesta societat és una societat ara mateix molt diversa i que hi ha actituds molt contraposades. La productivitat pot ser que sigui algun element, algun objectiu, no sé si compartit per tothom, perquè també hi ha una vessant esteticista, hi ha una vessant mística. És una societat com a molt diversa. Jo no sé, primera, no sé si això és així o és una impressió equivocada. Dos, tampoc sé si l'emperador en aquests moments té algun tipus de rellevància en el factor com a factor de cohesió o aquí és campi qui pugui. Però quan tu dius quedava molt clar que era l'emperador, jo crec que aquí hi juga també molt un reflexe que tenim totes per estar aquí, en aquesta part del món, i que té a veure en bona part amb una fascinació pel Japó, que és enorme, ara fa no molt, hi havia una exposició fantàstica al CCB que es deia Japonisme i que recopilava tota una sèrie de productes culturals, des de novel·les fins a dibuixos, que és la manera en la qual els occidentals ens hem representat els japonesos. Perquè probablement, i soc sincera, la resposta a aquesta pregunta no la sé, llavors em poso a pensar i acabo pensant que el grau d'homogeneïtat que li atribuïm a una societat sempre és vist des de fora. Segurament, diguéssim, els japonesos també tindria una idea dels espanyols o dels europeus que és molt més homogènia de quan ho és en realitat. I faré una segona consideració, que potser, ja dic, estic pensant en veu alta. En tot cas, la diversificació de les societats, o millor dit, l'expressió cultural de la diversificació de les societats, jo crec que és un tret bastant transversal a totes les societats molt desenvolupades. Potser l'afirmació que tu feies i que sembla molt condivisible, molt compartible, de dir, fins fa 100 anys els italians semblava que tenien les coses clares. Això és una afirmació que segurament ningú es creuria. Però vull dir-te que la sensació o la manera que tenim de llegir una societat segurament
quan les identitats col·lectives eren més fortes, i això té a veure amb la nació, però té a veure també amb la classe, té a veure amb totes les identitats que ens podem, no? Segurament eren més cohesionades al segle XIX que al segle XX i que encara menys que al segle XXI. Llavors, jo no sé si és un tema de perspectiva també que tenim. Alguna pregunta més? Joan. Hola. No, voldria que ens expliquessis la relació que van tenir amb els coreans, que em sembla que va ser bastant dura, no? Sí. A veure... No sé si algú ja ho sap, però em sembla interessant recordar que... Sí? Mal. Spoiler, mal. A veure, des d'un punt de vista purament cronològic, 1895, guerra sino-japonesa pel control de Corea, guanya els japonesos, Corea s'acaba transformant en una colònia, en un protectorat japonès, per tant, encara no hi ha, per dir-ho així, la sobirania absoluta. 1905, com una de les externalitats, entre cometes, de la guerra russo-japonesa, Corea acaba esdevenint territori colonial japonès. Això, evidentment, comporta moltes coses. Comporta l'explotació del territori, de les activitats econòmiques d'aquell territori, dels recursos naturals d'aquell territori, però comporta també, com diria jo, una relació molt més intensa entre els dos territoris. I això porta que els coreans, hi ha molta població coreana que, de la mateixa manera que ha passat i passen en territoris que han tingut relacions colonials, se'n van al Japó a treballar. I es parla d'uns 2 milions o 3 milions de coreans vivint al país i augmentant al llarg del segle XX. Evidentment, com molt sovint passa, en el cas de relacions colonials, hi ha un biaix per tal que es considera aquesta població, per dir-ho, inferior. El qual vol dir que, integrats a l'economia d'aquest país, ocupen llocs de treball, estan distribuïts en l'espai de manera desafavorida, a les perifèries, etc. I en el, com diria jo, en el llistat de coses també hi ha, com s'ha dones coreanes, de fet, pels soldats japonesos, que són les anomenades yanfu o les dones de confort, que segurament també heu sentit per la televisió, diguéssim, hi ha hagut més d'un documental i més de 2. Val la pena recordar que només recent reparació simbòlica i, per tant, finalment se li va dir amb aquella aquestes dones de manera coactiva, perquè a la veritat, diguéssim, hi ha una vessant de treball esclau, no només de treball sexual, i cadascú pot tenir l'opinió que vol, sinó que, en tot cas, de treball esclau. Dit això, val la pena dir que no només continua havent-hi coreans a la societat japonesa treballant, i val a dir també que continua havent-hi una certa discriminació. Als 80, si no vaig equivocada, hi va haver-hi un judici molt sonat a la societat japonesa d'un senyor, un tipus, que tenia un nom i un cognom clarament coreans. I si em pregunteu la diferència entre... Però és igual, que sabia que era
que es va presentar en una entrevista de feina d'una gran multinacional tecnològica amb la seva documentació. I li van fer una entrevista i no el van agafar. I aquest senyor el que va fer és presentar-se en una altra filial de la mateixa empresa, per la mateixa posició de feina, falsificant la seva identitat i posant un nom i un cognom clarament nipons. I el van agafar. I a partir d'aquesta treta, en certa manera, va plantejar una causa en contra d'aquesta empresa, una causa que finalment va guanyar. Un procediment judicial que finalment va guanyar. I això, evidentment, va fer molt de soroll. No hi ha cap mena de dubte que des de la Constitució que es va aprovar després de la Segona Guerra Mundial no hi ha restriccions legals o discriminacions legals. Això és com tot. A la Constitució dels Estats Units o a les legislacions dels Estats Units tampoc hi ha previsions legals en contra de la població afrodescendents, de la mateixa manera que en la Constitució espanyola o en l'Estatut d'Autonomia tampoc hi ha una legislació discriminatòria des d'un punt de vista institucional. Tot i així, hi ha un racisme social i fins i tot institucional no formal, jo crec que és molt evident. I en aquest sentit, els coreans, diguéssim, pateixen d'aquest problema. Ja està? No, i us agraeixo a vosaltres, molt interessant.